Mires el món a través de la teva lent particular i tot se't magnifica i equilibra segons el teu ordre geomètric. Per tot, la llum també traspassa l'hàbit i cada àtom pren la forma de l'objecte que contemples. Lentament i metòdica, estipules en el centre de l'escoli el fat del tret al crani, el nexe entre l'origen de la causa i l'absència de propòsit. Escolta el so del tret. Accepta que el joc t'obliga. Fixa a l'alba la beina de la bala, dolç metall lluent, en esquinçar la carn i les paraules.